Jo soc la Laura Lozano, soc professora de batxillerat de l'Escola d'Urgell de Granollers i nosaltres fa molts anys que participem en el projecte, uns 7-8 anys, i la veritat és que com a escola estem molt agraïts al Centre de Cultura per la Pau, Can Jonc, a l'Ajuntament de Granollers, a l'Auditori, per descomptat als activistes, perquè pensem que és una experiència molt important que els alumnes la puguin viure en primera persona, i per això el primer que volem dir és gràcies per fer-ho possible i per convidar-nos cada any. Jo animaria a totes les escoles que participin perquè és una activitat que no deixa indiferent als alumnes el fet de poder parlar, fer preguntes sobre un col·loqui molt interessant, l'escenari també està molt bé perquè ho fem a l'Auditori de Granollers. Sortim sempre amb una sensació que ens han colpejat, ens han deixat noquejats. Les vivències són molt dures, tant és així que moltes vegades ens costa continuar fent classe normal després de viure aquesta experiència. Per tant, animar a les escoles a participar perquè val molt la pena.